Hola, sóc la Raquel, sóc ramadera. Oi que a tots ens agrada gaudir de productes de proximitat? Doncs aquí és on els fem, en camps i granges com aquesta. Per menjar productes tan bons com aquest, cal que algú se n'ocupi. Algú que cultivi els camps, cuidi el bestiar i mantingui les empreses agràries i ramaderes de casa nostra. Res no es fa sol. De debò que hi ha molta feina darrere aquests productes de proximitat i frescos. Famílies que viuen i es desviuen perquè ens arribin a taula amb les màximes garanties de qualitat i el major respecte amb l'entorn. L'activitat de pagesos i ramaders contribueix a la conservació del territori i la seva biodiversitat, i moltes vegades en col·laboració amb els parcs naturals. I si et ve de gust passar uns dies en un espai natural, pots gaudir de la increïble oferta turística que tenim. Molts establiments i empreses gaudeixen de segells de turisme sostenible. Fent ús d'ells, estàs contribuint a l'economia local i evitar el despoblament rural. Recorda, abans d'accedir a la natura, d'entrar al web espaisnaturals.cat. En ella trobaràs les recomanacions i normatives de cada espai natural, per tal que la teva visita sigui el més respectuosa possible i contribueixi a mantenir l'equilibri natural.